Dios, los Mossos. Sí, sigue. Hola. Bones, que ens està gravant. Sí, Vale. Què estaven fent al mig del poble? estábamos limpiando el pueblo de propaganda golpista. En tot cas, saben si això estava autoritzat per l'Ajuntament, Sí, està- algun sí. propietari, ho saben? Si está autorizado por el ayuntamiento, está prevaricando el ayuntamiento. Toda la propaganda partidista que esté en espacio público está prohibida. Veig que està ben informat i suposo que així ho deuen fer-ho. Està clar. D'acord, doncs va. Venga, gracias. Adeu.